i el gran desconegut que fa por de que quan te'l trobes no saps ben bé què fas. No? Jo treballo en una escola i quan et ve un nen que recent comença l'escola veus el desconcert dels pares, el desconcert de la família, el desconcert mateix dels mestres. No? Per tant, penso que feu una bona tasca de difusió d'aquest trastorn. Seguiu així, lluiteu i tot el que puguem fer que estigui al nostre abast, doncs, compteu amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.